i la plaça, no? L'espai d'expressió i de reivindicació. Avui tindrem diverses intervencions. A la part musical comptarem amb la col·laboració de l'Anna i d'en Jamil. Ells són un grup que es diu Soul Acoustic Garden. Per tant, moltíssimes gràcies a l'Anna i en Jamil que ens acompanyaran en la part musical. Tindrem també la Teresa que ens col·labora cada setmana i ens aporta coses també que intervindrà. I per la part també d'intervencions comptarem amb la col·laboració d'en Xavier. En Xavier Sánchez és germà d'en Jordi Sánchez, que malauradament, com tots sabem, ja sabeu on està. En Xavier ens farà algunes intervencions, una d'elles seran paraules que li ha fet arribar el mateix Jordi des del centre penitenciari de Lledoners. I al final també en Josep Barri de l'ANC ens farà una mica de memòria dels actes previstos per aquesta setmana, setena setmana de la Diada, setena setmana de Marxa de Torxes, i malgrat tot hi hem de ser i intentarà també fer-nos 5 cèntims d'horaris, d'activitats i animar-nos a tots i totes a tornar a ser-hi un any més i fins que faci falta. Per tant, moltíssimes gràcies i us deixo d'entrada amb la Teresa.